El que més val a l'hora de fer la residència, estar fent la residència aquí a l'atenció primària de l'ICS de Barcelona, probablement sigui la manera que es té d'entendre l'atenció primària, no? Molt transversal, tocant molt aspectes socials tan importants per la salut com són, no? Com l'habitatge o com el tema laboral, són coses que es tenen molt en compte i realment que pots triar moltes coses. Hi ha molta diversitat. I vols centrar-te a l'atenció comunitària, a la salut comunitària, ho podràs fer. Si t'interessa més fer investigació, hi haurà CAPs on puguis fer investigació també, o formar-te en tècniques. Tens moltes opcions en funció del perfil de la medicina que t'agradi més. El que més val a l'hora de fer d'estar fent la residència aquí a l'atenció primària de l'ICS de Barcelona probablement sigui la manera que es té d'entendre l'atenció primària, no? Molt transversal, tocant molt aspectes socials tan importants per la salut com són, no? Com l'habitatge o com el tema laboral, són coses que es tenen molt en compte. I realment que pots triar moltes coses, hi ha molta diversitat. Si vols centrar-te a l'atenció comunitària, a la salut comunitària, ho podràs fer. Si t'interessa més fer investigació, hi haurà CAPs on puguis fer investigació també, o formar-te en tècniques. Tens moltes opcions en funció del perfil de la medicina que t'agradi més.